Bé, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies per participar d'aquesta conferència, que és la primera de tres que organitzarem al mes de setembre, octubre i novembre, en col·laboració del Centre de Lectura de Reus i de l'Associació de Relacions Culturals Catalunya-Israel. Com venim fent des de fa uns quants anys, fem una aposta pel coneixement de la cultura jueva aquí a casa nostra, i avui parlarem de l'episodi dels pastorets, que és un episodi poc conegut, però que va ser molt important per la vida de les comunitats jueves a casa nostra. I posteriorment doncs, entrarem en un debat, com sempre, si algú té alguna pregunta. El que sí que demanaria és que, com que si podeu apagar els telèfons mòbils i sobretot les mascaretes, que les hauríem de portar tot el temps posades, perquè aquí al centre de lectura doncs, seguim els requisits de seguretat que ens convenen a tots. Bé, en principi, ara ja començaria, si em donen les ordres, perquè hi ha moltes persones que no poden venir, llavors demanen si es poden gravar aquestes conferències i després les pengem al YouTube i a la pàgina web de l'ARSI. Hi ha moltes persones que no han pogut venir, que les poden seguir avui i d'aquí a diversos anys. Bé, començarem amb la conferència que he posat de títol Els pastorets a Montclús, 1320-2020, 700 anys, va fer el 3 de juliol, d'aquesta tragèdia, d'aquesta matança de jueus al nord de l'Aragó. Per què se parla de pastorets? Perquè en origen aquesta gent humil, gent senzilla, que venia del nord de França, de Normandia, doncs venien moguts per uns ideals d'humilitat, d'estimació als altres, volien renovar d'alguna manera el catolicisme, criticaven la jerarquia eclesiàstica per luxe i per l'abandonament de lo que seria la senzillesa del cristianisme primitiu, i tenien unes idees que els feien molt propers a la gent, gent molt, molt senzilla i de bon cor. I a França els hi van posar de nom pastorets per tots aquells milers de persones que van començar a Normandia el 1320, al mes de maig, a mobilitzar-se. I mobilitzar-se, després explicarem el motiu d'aquesta mobilització i com és que van arribar a casa nostra i van protagonitzar una tragèdia. Aquí tenim una representació, sí, es veu, típica de lo que va ser l'edat mitjana, en aquest cas un atac a un castell, que és el que era Montclús, un castell i un poblet a baix, i la protecció d'una part de la població dintre de les muralles i després les persones que volen atacar, conquerir la ciutat i matar. Aquí, darrere d'aquest talit, hi ha aquest turonet, que després veureu més bé, que és el turó de Montclús, que està al nord de la província d'Osca i que es pot visitar. Bé? Però clar, primer crec que hem de situar on està aquesta localitat, i aquesta localitat, per localitzar-la bé, hauríem de posar un mapa. Aquí tindríem, per entendre'ns, en aquest costat d'aquí, pantalla que es vegi tot gran. Moltes gràcies. Millor encara. Sí, senyor, gràcies. En aquest costat d'aquí, on moc el cursor, estaria Lleida, aquí estaria Montsó, aquí estaria Barbastre, entrem a la província d'Osca, Osca capital, aquí tenim Naval, en parlarem, Montclús, a prop està de Naval, està Torre Ciutat, i després aquí a Insa, Bielsa, aquí dalt, aquí tindríem el Parc Nacional d'Ordesa, aquí tindríem Jaca, i són tot lloc de pas, tant per Jaca, com per Ordesa, com per Bielsa, com per Xistent, per aquesta banda d'aquí, durant segles de jueus francesos cap al sud.
abans de la matança, ja el 1182, hi va haver una expulsió total de jueus francesos i molts d'ells van travessar els Pirineus per Pirineus catalans i sobretot pels Pirineus de l'Aragó per ser acollits pels nostres comterrells. Llavors, aquesta seria una mica la situació i costa una mica d'imaginar, no?, aquí a dalt del Pirineu, a la comarca del Sobrar, com és que hi havia una comunitat tan important i perquè ha arribat fins i tot als nostres dies la notícia aquesta d'aquesta primera gran matança de jueus a la península al segle XIV. Recordo el que posa aquí de les expulsions de jueus de França. L'expulsió de jueus de França, a diferència dels reis catòlics que vam expulsar una vegada i ja no van permetre el retorn, a França va ser cíclic. El 1321, el 1394 anaven expulsant els jueus i després es tornaven a acollir. Tenien sempre aquest problema i sempre anaven venint per aquells passos del nord dels Pirineus, per Pirineus de Lleida, travessaven els Pirineus, per aquí Bielsa sobretot, molts jueus. Molts jueus que fugien del rei de França i després primer s'establien per aquí, per Montclús, i després molts d'ells, per això avui parlarem molt dels jueus també de Lleida, molts d'ells s'establien per Lleida, per aquí, que queda per aquí, per Barbastre, per Osca, per Montsó, etc. etc. Primer travessen els Pirineus i després busquen un lloc on puguin viure amb tranquil·litat. Unes imatges de Bielsa i de la Insa i una imatge d'una sinagoga i per què. Bé, Bielsa, com hem dit, està al nord dels Pirineus, és un lloc d'entrada de jueus i tenim documentats jueus al 1292, però evidentment abans hi va haver jueus perquè el moviment de jueus francesos, sobretot de França cap a casa nostra, va ser constant. La documentació ens parla de que a Insa hi havia jueus el 1341 i a Montclús, en una temprana edat, a començament del segle XI, ja hi havia una comunitat jueva. Després Naval, que és una localitat a tocar de Torre Ciutat, que hi ha unes salines, i també hi havia una altra comunitat jueva. A part de famílies que vivien en poblets petits i que ja no se vinculaven en cap comunitat. L'altre dia em van preguntar per Vila-rodona i alguns petits pobles de la província de Tarragona. Hi ha molts petits pobles que van tenir famílies jueves, però clar, en tenien dues, tres, quatre durant 100 anys i no han deixat rastre la documentació. Un detall que crec que és interessant és que aquí, a meitat del segle XIII, i això es desconeixia a Montclús, encara que hi havia vivint musulmans. És un detall de la forta islamització de tota la part nord de la província d'Osca. I a Naval, que també hi havia una comunitat musulmana important fins al temps de l'expulsió de 1492. Per tant, hem de situar-nos en una zona en la que encara queden reductes de persones de fe islàmica molt nombroses. I qui custodia el castell? Doncs el castell el custodien els cristians i els jueus de Montclús. Per què? Perquè es veu el musulmà, es veu com aquesta persona que no et mereix confiança i menys a la custòdia d'un castell. Parlo de que a finals del segle XIII fan remissió de pagaments als jueus de Montclús. Mireu, quan apareix a la documentació aquesta perdó de la corona de pagaments, ens està parlant de que és una comunitat que està posant molts diners, que està aportant molts diners a les arques reials i que normalment tot és fruit d'una negociació. Evidentment, el 1257 van demanar una quantitat de diners i després es van negociar amb la corona dient oh, potser això és massa i al final arribes a una entesa que sempre és menys que la quantitat original. Per tant, quan trobem a la documentació moltes vegades que es perdonen a parts d'aquells pagaments parts, doncs vol dir que és una comunitat important numèricament i econòmicament. A Montclús doncs hi havia una sinagoga i ho sabem entre d'altres motius
per aquesta famosa multa de 500 maravedís que van haver de pagar perquè es van barallar dintre la sinagoga els jueus i es van arribar a ferir entre ells i el rei els va multar per això. I el rabí va haver de pagar 500 maravedís, que és molts diners, per aquest episodi de violència dintre d'una sinagoga. I així coneixem una de les poques notícies de que aquí hi havia una sinagoga. Penso que en moltes petites comunitats no hi havia sinagoga. Per exemple, els jueus de Reus no tenim constància de que hi hagués sinagoga. No, en cap document hem trobat que hi hagués sinagoga. Segur que tenien un banc jueus, segur, però sinagoga no. I era una norma que quan hi havia poques famílies era difícil de mantenir una sinagoga. Per tant, Montclús tenia banc jueu, tenia sinagoga, pagava molts diners. I ja ens anem posant en situació. Per una banda tenim els pastorets allà per Normandia que es queixen de l'església, es queixen de la tenen gana, hi ha collites molt dolentes a Europa i també als territoris de la Corona d'Aragó, aquell 1320. I mentre, què passa a Montclús? Direu, aquí és el pantà de Mediano i això és el turó, que és com una fortalesa natural de Montclús. Aquí dalt estan les ruïnes del castell, aquí baix està el que queda del poble i aquí hi havia una vertical de 40 o 50 metres que feia que fos pràcticament inexpugnable. Després us ensenyaré més fotos. El pantà el que té que demostra que avui dia és una península, però llavors també ho era, amb una alçada notable d'aquí fins al nivell del riu Cinca, que passa per aquí. Per tant, és un joc de pas estratègic, se veu des d'aquí França, se pot divisar d'aquí la part de la província d'Osca, se pot mirar part de la Ribagorça i se pot divisar part del sud fins a Barbastre. Per tant, és un joc de pas, de persones, de mercaderies, d'interior, d'exterior, i que el 1315 pensem que potser hi havia 400 persones visquent a Montclús, doncs els jueus calculem que eren un 40% de la població, és molt, i aquestes 150 persones pagaven 9 vegades més que els seus veïns cristians. Per això poso aquest 450 contra 50. Els jueus de Montclús el 1315, els 150 jueus de Montclús van pagar 9 vegades més que els cristians de Montclús en impostos a la corona. Aquest és un petit detall, però ja portaven segles pagant quantitats enormes. A més del préstec, a més de treballar la terra, a més de tenir ramats, tenim documents de que treballaven la terra, he trobat un document de 1319 en què parla de que comerciaven, exportaven vi a Barcelona. I jo pensava, la climatologia d'allà no és com per tenir vi de qualitat, però sí, es veu que exportaven sovint vi, una empresa mixta, diríem avui, de jueus i cristians de Montclús regularment exportaven vi a Barcelona, el qual té el seu mèrit perquè aquest vi havia de baixar pel riu o no sé per on, per arribar a Barcelona. Per tant, els negocis, no, aquí no hi havia problemes amb la identitat religiosa de la gent. Es veuen diverses empreses que organitzen aquí a Montclús jueus i cristians conjuntament. Si aquesta petita comunitat d'unes 150 persones a 1297 tenim un altre document que paguen 3.000 sous, que és moltíssims diners, podem arribar a la conclusió de que per la corona era un tresor i que evidentment els jueus eren propietat del rei i qualsevol que fes malbé una sinagoga, una comunitat jueva, mateix un jueu estava atacant contra el que eren les propietats del rei. Clar, i ell havia de protegir el seu patrimoni. Pensem que en moltes ocasions aquest 2, 3%, 4% dels jueus als territoris de la Corona d'Aragó li aporten als reis el 30% i el 40% dels diners regulars. Per tant, és molt interessant veure com la corona es va mobilitzar, encara que tard, per protegir altres jueus després d'aquest episodi de 1320 de Montclús. Com he comentat breument abans,
tenim situats els pastorets, els han posat aquest nom perquè en un principi són un moviment molt pacífic de cristians, hi ha clergues, gent que se fan estimar i que estan passant gana, ja portem uns quants anys al centre d'Europa amb molt de fred, hi ha molt males collites, la gent ho està passant malament i com que arriben les notícies al nord de França de que el rei dels moros de Granada, és com surt a la documentació, vol atacar el regne de València, doncs aquí ja corren les notícies fins al nord de França i ells consideren que el que podrien fer és una creuada per alliberar els territoris que possiblement el rei de Granada conquerirà a València i a parts del País Valencià. Per tant, ells decideixen fer una creuada, reunir-se diversos milers de persones, li demanen al papa que els doni l'autorització, el papa diu que no els autoritza. Tot i això, hi ha nobles francesos que comencen a baixar per ajudar a la guerra contra el rei de Granada, hi ha un moviment i, mentrestant, aquests pastorelli van baixant, pastorelli, pastugó, pastorets, van baixant, pensem que és final de març del 1320, i comencen a matar clergues en la seva, que han intentat protegir els jueus, decideixen matar a leprosos, decideixen matar jueus, el jueu que troben que no es converteix, directament el maten o el cremen dintre d'una sinagoga. Els zagots, que són un grup basc cristià, però amb unes particularitats que normalment els rebutjaven a tot arreu, aquells zagots bascos. Per tant, van baixant i se troben que ataquen a molts membres de la jerarquia eclesiàstica pel seu luxe, pel seu abandonament dels principis de la religió cristiana. Per tant, ja no són tan estimats per el que seria el poder polític. I van baixant i, mentrestant, nosaltres ens trobem aquí una altra foto de lo que seria Montclús, aquí dalt de tot el castell, aquí en aquesta plana completament arrasat per fer el pantà on teníem tot el poblet, aquí una vertical que hi havia d'uns 50 metres fins al riu Cinca, i en una foto anterior se veu aquesta alçada que té, aquesta mena de piràmide, perquè hi havia un pont aquí i una barca que permetia el pas del riu Cinca i de les mercaderies i, per tant, moviment de diners. A les cròniques hebrees se parla d'Art Segur, el món clus, el món tancat. Per què? Perquè és pràcticament inexpugnable. Inexpugnable, i des d'aquí s'està movent doncs, una quantitat de diners enorme en préstecs que ultrapassen molt el que seria aquella petita... Estan prestant diners a Barbastre, a Osca, a altres llocs de la província, fins i tot a alguns llocs de Lleida. Aquesta és la situació. Tenim aquesta comunitat aquí i tenim que el 16 de juny a Saragossa es declara la guerra i se crida per fer la guerra al rei moro de Granada. Han arribat ja els nobles francesos, estan preparats per anar a la guerra, per defensar el regne de València, però abans del 25 de juny coneixen la notícia de que el rei moro de Granada ha decidit no atacar València, que pel motiu que sigui no atacarà, i ho tenen segur de que no atacaran, i per tant el 25 de juny la corona diu no. Doncs si ells no ens ataquen, no atacarem, no farem la guerra contra els moros de Granada, però mentre estan baixant els pastorelli, i estan matant a molta gent. Això és el 25 de juny i estan arribant ja quasi a les portes dels Pirineus francesos. Per tant, el 25 de juny es desconvoca la guerra. Poc després marxaran els nobles francesos que ja havien arribat per col·laborar amb aquesta guerra contra el rei de Granada, i els pastorets, o els pastorau, com la documentació sempre fa, es nomena de moltes maneres, entren. Malgrat que Jaume I, Jaume II ja sap
què és el que està passant, què és el que ha passat a França, que hi ha una mala collita als territoris de la Corona d'Aragó, que això pot portar molta fam i molts problemes, perquè estan parlant de 5-6 mil persones que estan baixant, que no tenen què menjar i que han protagonitzat fets violents. Per tant, entren per Broto, seria la Val d'Ordesa, Bielsa i Gistaín, que estan a tocar, però no hi ha temps d'aturar-los. Han passat, han travessat els Pirineus i el primer que fan, un nombre de pastorets, s'adrecen cap a la dreta, van cap a Jaca, ataquen la comunitat jueva de Jaca i maten un número indeterminat de jueus que no ha quedat tan reflectit. I no està tan clar que l'abast de la matança de jueus a Jaca. Una altra part és que venen per Broto, Bielsa i Gistaín, perquè hi ha hagut els que han anat a Jaca, també uns altres han vingut per Somport. Tota aquesta acumulació de gent que ha entrat per Broto, Bielsa i Gistaín arriben a Voltanya, que està tocada a Insa, se reuneixen el 2 de juliol a Insa i decideixen que el dia següent atacaran aquesta comunitat jueva. Aquí aporto una fotografia del micvé del bany jueu d'Insa. Curiosament, hi havia jueus a Insa, però no hi ha notícies de que prenguessin mal. I això doncs, és un tema que no acabem d'entendre, però per algun motiu doncs, no apareixen a la documentació. I després tenim aquí aquesta església que avui pràcticament està inundada, que seria una localitat que està al davant mateix de Montclús, que es diu Plan Palacios, i aquest és el pantà de Mediano, que el campanar en sec queda una mica per sobre de l'aigua, que està a tocar. Són les dues localitats ja més properes on els pastorelli, uns se van quedar a dormir a Insa, altres a Plan Palacios preparant-se pel dia següent, i altres a Mediano només calia creuar el riu per atacar. Per tant, el 3 de juliol, aquí tenim una fotografia del castell, aquí tenim Mediano, on hi havia un munt de pastorelli, aquí tenim Plan Palacios per on van baixar, i van travessar pel pont cap a la part baixa, aquí baix, que estava Montclús. Hi havia 5.000, sí, les cròniques parlen bastant amb determinació del nombre, són moltes persones, 5.000 persones en aquell moment, en aquell entorn. I les persones que s'han afegit persones d'Insa, de Naval, de Montsó, que s'apunten per un altre motiu, i veurem que fonamentalment és el pillatge. Llavors, aquests 5.000 més, alguns que han vingut d'altres pobles, ho sabem perquè després es perseguirà, que els senyors d'Insa, de Naval i de Montsó, cristians tots ells, seran perseguits. Doncs ataquen. I què diuen les cròniques? Doncs que els senyors que es diuen pastorells doncs, o pastorets, que han matat i han robat a tot el que hem trobat allà a Montclús. Això és el que arriba i arriba la corona, que han arribat tard i que el dia 3 de juliol han atacat. Aquesta és una part que queda de la font de Montclús. És molt interessant, sempre en aquestes petites poblacions era pràcticament obligat que hi hagués aigua a prop. Doncs aquesta és la font que queda de Montclús. I les cròniques ens diuen que s'hi van matar 337 jueus. Això no és així. Però la corona va cobrar per 337 jueus. A 500 sous per jueu, perquè va dir que se l'havien fet malbé propietats, s'havia matat persones, s'havia robat, perquè si robes els ornaments d'una sinagoga i no queden hereus, l'hereu és el rei. Si algú ha agafat aquests ornaments i els ha venut propietat real. Per tant, la persecució a nivell fiscal, a nivell econòmic i de multa serà espectacular. Llavors, se parla de 337 morts, que avui dia sabem que és més que dubtós que fossin tants. Tenim documentats els noms de 35 persones que van morir, i sabem que hi havia uns 150, que alguns estaven fora, que els altres van morir en un altre lloc, però després va continuar havent comunitat jueva.
Per tant, el que queda clar és que alguns cristians de Montclús van protegir els jueus, si no, era impossible salvar-los. I més perquè l'alcaide del castell de Montclús va vendre els jueus i els va entregar als Pastorelli. En teoria, el que els havia de protegir els va vendre. I després també va ser perseguit. Sabem que hi va haver com 10 entre nens i adults batejats, que van, en aquest moment va decidir que el millor era acceptar el baptisme i es van batejar. Bé, doncs aquest va ser l'episodi de Montclús, però encara no va acabar, no va acabar tot aquí. Al costat de Montclús, aquí tindríem... Aquí tenim aquestes parets que ens indiquen l'alçada que tenia les muralles i la pendent de Montclús, aquí això és el que queda de Montclús. Doncs baixant en aquesta direcció, a poques hores estava Naval, que hi havia unes salines, que fins i tot la comunitat jueva era important, tampoc ens consta per la documentació que fossin atacats, sí que van atacar els moros, és curiós el cas de Naval, i van pensar que podien anar després de saquejar, robar, matar, podien anar cap a Montclús i després cap a Barbastre. Per tant, el mateix dia 3 de juliol van atacar a la moreria de Montclús, van robar de Naval, van robar tot el que van poder, ho van vendre ja mateix i clar, després tot això ho reclamarà el rei. I a Barbastre arriben uns 3.000 el 4 de juliol a la tarda. Quina és la diferència? Que han desaparegut pel camí 2.000. Sembla ser que aquests 2.000 saben que la corona no està d'acord, que la corona no està per... que és hostil per a aquestes actuacions dels Pastorelli, que no hi ha creuada i que, per tant, l'objectiu prioritari, que era defensar-se dels moros de Granada, ja no tenia sentit, i es retiren. Però queden 3.000 Pastorelli a tocar de Barbastre per atacar Barbastre i per batejar els jueus de Barbastre o els de Montsó o els de Lleida. Perquè aquí tenim una línia de comunitats molt relacionades, que eren Montclús, Barbastre, Montsó i Lleida. Tan clau tenien alguns Pastorelli que el dia 6 de juliol hi ha una ordre que poques vegades s'ha donat a la península de la corona, en la que diu tothom que insulti, doni cops, per suposat si mata, a un jueu o a un musulmà l'heu de passar per la forca. Per què? Perquè la corona està esgarrifada de lo que pot arribar a passar. Per tant, ja no parla només de l'amor, parla de l'insult i de l'empenta i de la petita violència que se'ls ha de passar per la forca. I els oficials reals i que comencen a arribar a Barbastre fan el que els diu el rei. Sobre el 13 de juliol aconsegueixen fer-los anar cap a altres llocs, marxen cap a Osca, cap a Navarra, tornen a França, però hi ha uns dies que estan allà a Barbastre i aquí ja va haver una polèmica perquè els jueus demanen protecció, les autoritats cobren aquesta protecció, no l'haurien de cobrar, tothom o algunes persones treuen el profit econòmic que poden de la situació. I què passa amb els nens que s'han batejat allà a Montclús i hi han mort els seus pares o no? Doncs els nens batejats, se considera que els baptismes doncs són correctes i per tant que han de viure i han de ser educats per famílies cristianes de Montclús. Això queda així i ja no hi ha pas enrere. I què passa amb els jueus morts a Samitier quan fugien i tal qual i amb els altres jueus? Doncs que no es va poder saber en aquests casos qui va ser el que els va matar. Apareixen jueus per Samitier, per pobles a prop, morts, bé, però no arriben als 330 i tant. Aquesta seria una part del castell, de les muralles del castell de Montclús, i aquest seria la part de baix, que tot són balconades que fan molt difícil l'accés a la població, l'accés després al castell. I aquí tenim un senyor que reivindiquem que és el que ens demostra que els cristians de Montclús van protegir els jueus jugant-se la vida,
perquè aquest senyor era un prestamista molt conegut, era immensament ric, estava a Montclús i va continuar a Montclús i va continuar fent negocis a Montclús durant molts anys. I de fet el Reis només acusa a Montclús els dos notaris, que és curiós, per haver permès algunes vendes, i a dues persones de Montclús, hi havia 250 cristians, per tant només perseguiran judicialment a quatre persones. Els dos notaris que hi havia a Montclús, que també crida l'atenció que en una població de 400 habitants hi hagués dos notaris. Per tant, vol dir que aquí hi havia molt de moviment econòmic. Bonafós Galipapa prestava molts diners abans i continuarà prestant-los després. Com he comentat, la majoria dels pastorets tornen cap a França, la majoria van cap a Osca, d'aquests 3.000 que quedaven, altres cap a Jaca, altres cap a Navarra, i el que comentem, els cristians de Montclús se busca, investiguen i no troben, no hi ha col·laboració. Hi ha hagut cristians de Montsó, d'altres indrets, d'Insa, d'altres llocs que han pujat, han robat, han fet el que han pogut, però curiosament allà no, és sorprenent com ho van poder aconseguir salvar aquest nombre de persones. I el 16 de juliol se posa en marxa la maquinària, el 13 de juliol estan dispersos els pastorets, estan perseguits pels soldats dels Reis i de l'Infant, i per tant el problema el tenen ells si els agafen. El 16 de juliol comença ja d'alguna manera l'episodi de fiscal. Escolta, què passa aquí? Comencen a aparèixer tots els llistats que fa la corona i els oficials de reials de les multes, quines persones han participat, quan pagaran les localitats, les autoritats, un seguit enorme de persones que han col·laborat i que s'ha pogut demostrar i que se'ls comença a reclamar unes quantitats de diners, sempre es diu que molt elevades. Sembla ser que la corona va voler demostrar mai més fer una cosa d'aquestes perquè ho pagareu econòmicament molt car. Fins i tot que hi ha fugitius a França, hi ha famílies nobles que marxen a França, saben que han participat, saben que hauran de pagar una fortuna enorme i marxen cap a França i no tornaran fins 20 anys després quan hi hagi una mena de perdó reial per aquests. I el que he comentat dels 500 sous per jueus. Perquè quedés clara la postura de la corona, els havien detingut a 40 pastorets i van decidir, per comptes de passar-los per la forca a Montclús o al nord, baixar-los a Barbastre, fer un espectacle públic i tothom vegés com passaven per la forca a finals de juliol a 40 pastorets, per si algú no tenia prou clara quina era la postura de la corona. Això seria una tomba que hi ha a Montclús. Hi ha una part de Montclús on se poden veure, quan baixen les aigües del riu, se poden veure tombes. Per tant, un espectacle públic dient compte com ha anat la cosa i com pot continuar anant. Hem dit que havia passat amb els nens jueus batejats? Doncs a viure entre cristians, ja sou cristians. Què passa amb les propietats jueves? Doncs la polèmica amb les propietats jueves va durar anys i anys perquè les van reclamar els hereus, i molts hereus eren jueus de Lleida, jueus de Barbastre, jueus de Montsó, jueus d'altres indrets, o jueus d'allà mateix. I va costar molt perquè hi havia molts cristians que deien no, jo, aquesta casa és meva, i això ho havies de demostrar. Per tant, el tema de recuperació de propietats jueves va costar molt. Aquesta seria una vista des de dalt, d'una part de les muralles del castell de Montclús, de la part nord, que veieu també com el pantà avui, abans un altre riu, des d'aquí, feia que això se convertís en una península gairebé inexpugnable. La corona no només passa per la forca aquells 40 pastorets a Barbastre, sinó que persegueix a les autoritats dels Barbastres i demana quantitats enormes de diners per no haver fet la seva feina, per no haver protegit els jueus, etc, etc, etc. I amb el procés es parla en moltes ocasions aquesta frase que els jueus, que els pastorets, que l'únic que volien era expulsar els pèrfids sarracenos, que ells no havien tingut res a veure, sinó que havien sigut persones que s'havien afegit amb ells
I durant tot aquest procés en el qual a Barbastre es persegueix amb gent de la noblesa cristiana de l'entorn i han de pagar molts diners, sembla que queda clara per la documentació que el motiu dels Pastorelli no era econòmic, no volien robar, ben bé, volien la conversió dels jueus. Per aquí s'hi va afegir gent que sí, que evidentment volia treure un benefici econòmic. I fins i tot se diu que els Pastorelli són gent de pau, s'afirma, que la població en general diu que són gent de pau, que no són gent violenta. Home, a França han sigut molt violents i han matat a molta gent. La percepció que hi ha a Barbastre és que són gent de pau. Jo ho poso un interrogant perquè, bueno, és curiós com se poden veure les coses. A Barbastre se parla d'aquelles 3.000 persones com bones persones. Bé, això queda aquí. El que s'hi precedia del nord no era de pau. No acaba aquí d'alguna manera l'acció de la corona, perquè quedi clar que això no s'ha de repetir mai. Aquí poso un candil de la sinagoga de Montsó, un tros de tomba de Montclús i un tros d'una pedra, d'una losa d'una tomba jueva que van trobar fa 3 o 4 anys un amic meu allà mateix a Montclús. La corona no té prou, se n'adona que han sigut lesionats per molt de temps, que la gent morta no pagarà impostos i que tindrà un problema, i té molt d'interès que aquella comunitat torni a ser poderosa, i el 6 d'agost mata amb un noble que es diu Juan de Pisa i tres companys seus d'un cert nivell, perquè les persones d'Alcúrnia no podien ser passades per la forca. Per tant, les persones d'Alcúrnia, com un gran honor, se'ls decapita. Hi havia petita diferència també en la manera de matar les persones. I no acaba aquí la cosa. La corona és que si continua insistint en aquest procés a Barbastre, a l'agost del 1320, diu que vosaltres no heu fet la feina, és cert que no han mort jueus, però no heu fet la feina ni abans, ni després, ni mai. I a les autoritats d'Ain s'apaguen fortunes, molts marxen cap al nord, cap a França, les de Naval. És curiós que s'arriba a perseguir a gent que són família de nobles de cort. Ha hagut tanta complacència o tanta complicitat o tanta mirar al costat de gent de la noblesa de Barbastre i d'altres indrets, que el dia 19 d'agost decideixen suspendre aquest judici contra aquestes personalitats de la noblesa perquè no volen complicar més la cosa del que l'han complicat, i lo solucionen amb multes. Però perquè quedi clar, alguns els han tallat el cap i que no torni a passar mai més. Per tant, arriba a haver problemes dintre de la mateixa cort, perquè hi ha famílies cortesanes que tenen parents que estan imputats per el que ha passat allà. El tema és una mica complicat. I aquí ve una mica, fins ara la monarquia protegeix els jueus, intenta protegir-los, posa multes, i aquí hi ha l'altre, l'equilibri. Els jueus justament de Barbastre, de Montsó i de Lleida, passat tot allò, com bons jueus, entenen que han d'anar a enterrar els seus parents de Montclús, que és pels jueus i pels cristians, doncs és molt important ser enterrat i ser enterrat dignament. I pugen a Montclús i quan veuen tot l'espectacle que hi ha per allà, perquè 20 anys després encara diuen que hi ha gent que troba cadàvers pels camps de prop, doncs tallen arbres fruiters, destrossen un pont, fan malbé cases, bueno, d'alguna manera doncs fan coses que no tocaven, provoquen uns disturbis a base de destrossar, i perquè bueno, aquell episodi devia ser espectacular. I què succeeix? Doncs què succeeix? Que la corona aquí sí que diu, bé, ara vosaltres ara també em pagareu per tot això que heu fet. I sembla ser que tot acaba al final aportant diner a la corona. Què passa amb els jueus de Lleida? Doncs l'infant Alfons diu que
molts jueus de Lleida havien pujat, que havien fet malbé els fruiters, etc, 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 i els vol posar unes multes enormes. Ells marxen de Lleida i fins i tot al desembre el seu pare li diu: escolta, potser t'has passat, potser els hauries de perdonar perquè aquests jueus de Lleida han pagat molts diners per l'expedició a Cerdanya, per la compra del comtat d'Urgell, pagant molts diners, potser t'estàs passant molt. Però de moment la comunitat jueva de Lleida desapareix, una bona part d'ells marxen cap on poden perquè saben que la multa serà espectacular. I els jueus de Fraga, doncs, a pagar 5.000 sous, perquè també sembla ser que alguns jueus de Fraga van pujar a enterrar els seus correligionaris. És de Montsó, 8.000, és de Barbastre, 8.000. Per tant, aquí la cosa, desgraciadament, sempre acaba pagant, pagant, aquí tothom paga, perquè la multa, si havien sigut, deien, excessives les multes als cristians pels avalots, ara les multes als jueus pels avalots són també espectaculars, perquè han tallat uns quants arbres i diuen que han destrossat un pont, etc, etc. I ja vaig acabant, un tema que he anat deixant aquí, heu volgut deixar una mica durant tota aquesta xerrada, és quina denominació feia servir de Fraga, de Montsó, de Barbastre, de tal qual. Per què? Perquè hi ha un tema que no s'ha tocat gaire vegades, crec jo, que quines llengües es parlaven allà en aquell segle XIV. I com és que venen els jueus de Lleida, venen els de Fraga, venen els de Barbastre, venen tal, i no venen els d'aquí, no venen des d'allà i tot això. És un tema que sempre m'ha interessat i a la documentació apareix molt clar. El segle XIV apareix molt clar. Ja mitjans del segle XII a la corona se té molt clar quines parts de la corona d'Aragó són de parla catalana i quines són de parla aragonesa. Ho tenen claríssim, de tal manera que a Barbastre sempre l'enviaran la documentació en aragonès i la mateixa documentació l'enviaran a Girona en català. I sempre s'està enviant la documentació en dues llengües i a vegades en tres, en llatí també. I tenen molt clar en quines localitats s'enviarà aquesta documentació. Per això sabem que, per exemple, els jueus de Montsó, tota la documentació que emetien cap a la corona i que rebien, la rebien en català, malgrat que la frontera estava molt més a l'Orient. I en Fraga passava el mateix, vull dir, ells, el límit polític estava dintre del Regne d'Aragó, però tota la documentació que ells generaven, el municipi, i que els enviava la corona, estava en català. En canvi, a Barbastre estava en aragonès, després a Ainsa estava en aragonès, etc, etc. És tan curiosa la cosa que, per exemple, en una ocasió, la corona, segle XIV, li envia a Girona un requeriment en aragonès, i els de Girona li contesten a la monarquia que entenen l'aragonès, però que normalment els parlen català, i sembla ser que després va continuar enviant la documentació en català, perquè veiem una mica l'univers lingüístic que hi havia al segle XIV, que ha anat canviant bastant, però hi ha algunes coses que no tant, i que hi havia Montsó, Fraga, Tamarit i alguns altres llocs que estaven escrits al Regne d'Aragó, però que la llengua vehicular de les persones, de la majoria de les persones, perquè és també territori de frontera, s'entenien. De fet, hi ha moltes dades que parlen de que quan hi ha acords a Montsó de la corona d'Aragó, doncs els catalans parlen en català, els aragonesos parlen en aragonès, però tots s'entenen més o menys, no és com si parlessin en alemany. I és curiós que els jueus, els representants de Montsó, de Fraga i Tamarit, quan van a Cors, parlen en llatí o en aragonès, malgrat que la seva llengua col·loquial és el català. I queda registrat a tot arreu. O sigui que la situació, han passat 700 anys, i és curiós com està el tema, no? I jo creia que era molt important això, no? Veure que ja m'oblidava de llengües. Hi ha molta gent que parla encara euskera al segle XIV, a la part d'Osca capital i relativament a prop de Montclús. Vull dir, als mercats hi ha molts que parlen occità, jaca. Per tant, hi ha un moviment de llengües que es parlen allà interessant. Per exemple, a Jaca hi havia una presència d'occità molt, molt potent. Aquí tenim una altra foto que crec que encara és més reveladora de lo que és el castell de Montclús, ben rodejat d'aigua,
mediano, per on van passar els pastorets, i Plan Palacios, on també es van adreçar. Malgrat tot, el 1328 encara hi ha una llama jueva a Montclús, Samuel del Rap és el gestor de la comunitat, i encara, 8 anys després, encara s'està negociant com reparar i qui ha de reparar i qui ha de pagar totes les destrosses que van fer els pastorells. I encara 8 anys després estan discutint qui li toca pagar i fer-les. I a la part d'aquí hi havia, fins que la van destrossar amb unes maniobres militars, una ermita, la de la Verge de Montclús, que sembla ser que aquesta era la sinagoga de Montclús en el segle XIV. El monestir de Sant Vitorià, un monestir molt important a prop d'Ainsa, doncs se va aixecar moltes vegades amb préstecs de jueus, com el de Poblet. El monestir de Poblet no seria tan gran ni tan admirable si no hagués sigut perquè els jueus van fer préstecs de diner en condicions molt avantatjoses. I ens torna a aparèixer que hi ha unes polèmiques entre el monestir i Bonafós Galipapa, el nostre prestamista, i el seu pare, per unes usures. Se considerava usura tot el que es prestava per sobre del 20%. Avui dia alguns bancs apliquen multes usures per més del 20% en moltes actuacions. El 1333, fins i tot la corona diu no, és que l'heu de pagar totes les persones els deutes a Bonafós Galipapa. I per què? Perquè al final de tot això se'n beneficiava la corona i per tant sempre hi havia aquesta col·laboració a nivell econòmic. Continuen els jueus intentant mantenir-se com el llama, com una comunitat important a Montclús. El 1336, d'un 15 anys més de pròrrogues, d'exempció d'impostos, de fiscalitats més baixes, de llibertats, perquè vinguin jueus a viure a Montclús i perquè continuïn els jueus a Montclús. El 1941 li diuen, vinga, més privilegis, els privilegis de dos, que el tal, també se'ls donen. Per què? Perquè volen tornar a tenir una comunitat, la corona vol tenir sempre una comunitat potents. I les últimes dades que hi ha de jueus de Montclús és del 1357, que sembla ser que és quan ja deixa de ser el Jama, queden unes quantes famílies, i realment ja no s'ha pogut refer, però no ha sigut per manca d'interès de la corona en que aquella comunitat continués activa. I aquí sí que hi acabo. Hi ha molt pocs documents històrics jueus. Per què? Perquè els jueus fins al segle XIV-XV es dediquen a la religió, a la reflexió, i consideren que això de la història, doncs, que com que no és una cosa gairebé important, serà important la història quan vingui el Messies. I per tant, no hi ha gaire obres de tipus historiogràfic jueus, però a finals del segle XV, començament del segle XVI, decideixen, després de l'expulsió, intentar recordar el que va passar en Sefarad. Alguns jueus van començar a escriure i escriuen de el que va passar fa 100, 200, 300, 400 anys, i apareix en el Sefer Yehudá, la vara de Yehudá, de Salomón ben Berga, la matança de Montclús, i ells recorden que van morir 400 jueus o no sé quan, i que Josefa Cuen també diu, no, també va haver una matança, jaca i pum, i van morir 400 i només se van salvar 10, tampoc és veritat. Però de fet són obres que se fan a vegades 200 anys després del fet històric. Després van venir, després d'aquesta matança del segle XIV, ja ve el començament de la fi pels jueus, i per això creiem que és tan important aquest episodi, perquè malgrat la resposta de la corona, va venir 1348 amb la pesta negra, i que en teoria els culpables de la pesta negra eren els jueus, i per tant se'ls va exterminar de molts llocs, les matances de 1391, també més del mateix, perseguir els jueus, matar els jueus per ser jueus. I aquí aporto una fotografia d'un senyor d'origen francès que diu, no, si nosaltres a la nostra família tenim el cognom tal, ens hem passat durant 600 anys per memòria oral que els nostres avantpassats eren francesos, és veritat, el seu cognom és francès, van viure a Montclús i van perdre familiars
a Montclús en aquest episodi. Si algú té molt d'interès en bibliografia sobre els jueus de Sobrar, Montclús, etc., us aconsello que apunteu al senyor al Manel Forcano, que ja el coneixeu, que ha vingut a diversos actes de l'Arsi, és un gran hebraïsta, o el Miguel Ángel Motis, que ha escrit molt, o Nirenberg, que té un altre llibre sobre violència molt bo, i sobretot el nostre amic Riera, que és el number one, també ha escrit molt sobre els jueus de Montclús, els Pastorelli, etc. Doncs moltes gràcies per haver vingut, per haver omplert gairebé la sala, i al octubre esperem poder-nos veure, tant de bo, sense mascaretes. Ja estic. Gràcies.